També érem un grup d'amigues i diguem-ne que estàvem una mica preocupades perquè trobàvem que sempre la literatura, el cinema, tot el que es creava a partir de personatges lèsbics tenia uns finals molt infeliços, amb suïcidis, amb diguem-ne, unes experiències viscudes amb molt de patiment. I teníem ganes de canviar aquest imaginari. Este es el proyecto del libro Y visqueran falisas, retrats de lesbianas, raretas y desviadas. Un libro que forma parte de un proyecto de visibilización y la voluntad de dotar de elementos positivos el hecho de ser y sentirse lesbiana o mujer transgénero. El proyecto ha sido impulsado por Eura Marsal, Sonia Moll, Silvia Merino y Mercè Enaventura, con la voluntad de dar el happy end a historias cotidianas de mujeres lesbianas y trans, cuando los referentes artísticos, literarios, cinematográficos y sociales no son demasiado a menudo positivos ni felices. El inicio del proyecto fue un concurso literario en el que los relatos presentados debían tener un final feliz, huyendo de las tragedias que normalmente se planteaban, creación de lesbicidad. Evidentment, havien de complir els requisits que demanàvem, o sigui, que fossin en català, que tinguessin final feliç i que hi haguessin personatges lèsbics. Però sobretot el que ens interessava era que realment transformessin aquest imaginari. O sigui, a banda de criteris literaris, no? També ens interessava molt la proposta, no? Que podia obrir una mica aquest imaginari. Inicialment érem quatre amigues i diguem-ne que aquestes hem sigut les que des del començament hem impulsat, però sempre amb l'ajuda d'altres amigues. I després, un cop ja es van seleccionar els relats, evidentment doncs, les autores van participar també doncs, en les diferents tallers, presentacions del projecte per aconseguir diners i per difondre la idea i poder publicar el llibre. Per tant, diguem-ne que les autores no es tractava d'un concurs en què simplement presentaven el conte, sinó que després també demanàvem que s'impliquessin i creéssim una xarxa per poder fer coses juntes i diguem-ne treballar més enllà del resultat del llibre. Carme Pollina, Bàrbara Ramajo, Marta Pérez Sierra, Mariona Sarrasolas, Anna Cavaller, Laura Marbiol, Isabel Frank, Naila Vázquez, son algunas de las autoras de las obras publicadas que tienen forma de relato, cómic, cuento ilustrado y que curiosamente no explican historias de amor. Quan vaig veure la convocatòria, després vaig parlar amb elles i tot això, jo estava també amb altres projectes. Però pel que t'he dit, no? Pel fet de que fóssim tot dones i la proposta de «Ei, fem-ho divertit», això em va engrescar. Les coses a la vida sempre tenen dos cares, la mateixa cosa. Tu pots prendre bé o malament, tu pots prendre d'una manera optimista o no. I crec que ser feliç és una decisió personal. Jo decideixo ser feliç. I el que passi al meu entorn, doncs mira que passi, ho entomarem, i algunes coses m'agradaran més i altres menys, però jo he decidit ser feliç. I crec que això està molt bé transmetre-ho a la literatura. Tenim, doncs, no sé, la vida plena de referents a la publicitat, en pel·lícules d'històries heterosexuals, d'amor romàntic, que tot és preciós, tot són flors i violes, i en canvi l'imaginari de lesbianes a vegades és diferent, no? I jo com a lesbiana, per exemple, no ho sento gens així, vull dir, jo sóc molt feliç amb la meva opció i no crec que la meva vida hagi sigut més dramàtica o menys només per aquest fet, no? D'haver decidit ser lesbiana. Llavors era com una oportunitat de deixar això per escrit d'alguna manera, no? Con este libro se quiere desarrollar un proyecto de sensibilización y visibilidad en el que se está trabajando también con alumnas y alumnos de educación secundaria. Un libro para no perderse y un proyecto ambicioso y positivo.